Benvinguts i benvingudes a Font TV, la televisió de Font de l'Alba. Ella és l'Elisbet. I ell és el Carlos. El programa d'avui tenim Primer les notícies de l'escola. després la previsió del temps del cap de setmana. I què farà aquest cap de setmana tenint en compte el temps. A continuació, el concurs de mates. Després l'entrevista, I per acabar, la secció de saber-ne més. que parlaran sobre la tecnologia, Ara ho deixem amb les notícies. amb el Joel i la Fàtima de presentadors. I amb el Manuel i la Yanira de reportatge. No marxeu! Hola, molt bon dia, Fàtima. Hola, Joel. El passat 24 d'octubre, els nens i nenes de tercer i quart van anar a la Mol. I ara veuré el reportatge tot seguit que van fer la Yanira i el Manuel. Hola, bon dia. Som el meu amic Manuel i jo, Yanira, ens fem un reportatge al Manuel, li fem un reportatge al Sergi i a l'Abril de quart. Veu anar tot el dia? Sí. Tots els nens de cicle van pujar fins a dalt de la mola? Sí, vam pujar tot el sector. Quan veus negar? Doncs unes 3 hores. A dalt de tot, què hi havia? Hi havia una casa molt gran. Hi havia burros i mules. Us va agradar el que veu veure? Sí, molt. I de temps, què tal? Bé, a dalt feia una mica de fred, però a baix... Veu tocar els animals? No, perquè no ens van deixar. Per dinar, què veu menjar? Un bocata que ens van preparar. Us van deixar temps per jugar? Sí, i fins vam poder dormir una miqueta. En general, us va agradar l'excursió? Sí, molt. Molt bé, ens agraden molt les explicacions que ens heu donat. I ara el meu company Manuel i jo, Yanira, ens acomidem a tots vosaltres. Fins al següent reportatge. Adeu! Saps que ja tenim les notícies d'aquesta setmana? Sí, i en tenim unes quantes. Aquesta setmana tenim aniversaris i moltes coses noves. Volem començar felicitant a l'Alejandro de segon B, al Xinhao de quarta, a la Manal de segona, a l'Anca de cinquè B i a l'Alaia de segon. Moltes felicitats a tots. Continuem amb les notícies d'esport. Des de l'últim programa, l'equip de futbol va rebre aquests resultats. Van perdre 4-2. Va venir un mag a l'escola i va fer una actuació als nens de P5 i el cicle inicial. Els hi va agradar molt i s'ho van passar molt bé. Per acabar les notícies de l'escola, us volem recordar que a P3 han començat a parlar anglès. Ara us informem de les notícies del món que ens han interessat. El dissabte 25 d'octubre va ser el derbi Madrid-Barça. Suposem que ja sabeu que va quedar 1-3. Ho sentim per als seguidors del Barça i felicitem els del Madrid. També us volem comunicar que la infermera que tenia Ebola s'ha curat, però la tindran en observació durant uns dies. I fins aquí les notícies. Esperem que us hagi agradat i hagueu quedat ben informats. Fins aviat. Adéu. Per al diumenge esperem que faci fresc pel matí i per la tarda una mica nuvolat. I que les temperatures oscil·lin entre els 11 graus mínimes i 18 de màxima. I tu què faràs aquest cap de setmana? Jo aniré a veure una pel·li que han estrenat al cine. I tu? Jo aniré a l'escola d'idiomes com fas cada setmana, estic aprenent molt i m'agrada. Bé, espero que us hagi agradat. Que passeu un bon cap de setmana. Adéu.
Hola, molt bon dia. Som el Marc i el Daniel. Benvinguts i benvingudes al concurs de matemàtiques de l'Escola Font de l'Alba. Els concursants d'avui són l'Isan, de 5è A, i l'Anca, de 5è B. Comencem. Aquesta és la primera operació per l'Anca. 59 menys 47. Aquesta és la primera... Aquesta és la primera operació per l'Isan. 60 per 5. 360. Ara, la segona operació per l'Anca és 45 per 5. Ara la segona operació per l'Isan. 45 menys 34. 11. L'última operació per l'Anca és 51 per 3. 153. I per acabar, l'última operació per l'Isan. 70 per 7. 170. Han quedat 1-0. I el guanyador és l'Anca. Adéu! Hola, molt bon dia. Ella és la Judit. I él es el Guay. Avui a l'Espai Entrevista Font TV tenim de convidada a Isa, que és la mestra de gimnàstica. Hola, molt bon dia, Isa. Et podem fer unes preguntes? Bon dia, sí, tant. On vas néixer? Jo vaig néixer a Terrassa. A quin institut vas estudiar? Vaig estudiar al Nicolau Copèrnic. Quants anys fa que treballes de mestre? Pues fa uns 15 anys. T'agrada treballar en aquesta escola? M'agrada molt. Per què? Doncs perquè hi ha uns nens molt macos, i un equip de mestres també molt macos i m'agrada molt estar aquí. Sabem que t'agrada molt ballar, el ball. Quants anys fa que balles? Pues des dels 2 anyets. Com que també sabem que t'agrada molt l'esport, te volem preguntar quin és el teu esport preferit. Pues m'agrada molt el bàsquet, perquè de petita també vaig jugar al bàsquet, i m'agrada molt els esports de raqueta. Ja per acabar, quin és el teu equip de futbol preferit? El Barça. Te volem donar les gràcies per estar amb nosaltres. Esperem que t'ho hagis passat bé. Us esperem al proper programa. Adeu! Adéu. Hola, bon dia. Jo sóc el Moisés i ell és l'Andrés. Aquesta és la secció per saber-ne més. Avui parlarem de l'evolució de la tecnologia, en concret de la televisió i els mòbils, des que anaven a primer fins ara. Els telèfons. Abans sols tenien per trucar i ara en canvi tenen càmera i Play Store i també pots ver pel·lícules. El Play Store és una aplicació on pots descarregar jocs, música, etc.
També, si no saps arribar a un lloc on té GPS, et pot conduir als llocs. Han desaparegut les tecles. A més, les fotografies les pots compartir per la xarxa al mateix moment de fer-les. Ara us parlarem de la televisió. Abans hi havia televisió molt petites, però que pesava molt. Ara hi ha televisió molt més grans, molt més avançades, amb internet 3D i a més no pesen res. Bé, això és tot per avui. Moltes gràcies a tots. Adeu. Adeu i fins al pròxim programa. Esperem que us hagi agradat.